l'Ariana estava passant comptes del que hem de pagar aquest mes i del que queda la llibreta conjunta i mireu. Ui, Júlia, que em sembla que t'has equivocat. Fins i tot una nena petita se n'adonaria. Per què no veus que els resultats de les sumes i les restes no poden donar mai números negatius? Podríem organitzar una festa i fer pagar una entrada, i amb l'entrada hi entraria una consumició, i així cada setmana. Podria matar-la! I les nostres despeses desapareixerien! Jo he pensat que encara tenim una habitació lliure i que si ens apretéssim una miquetona més, doncs hi cabria una altra persona al pis. Mi vida rosa ja canvia. Noies, ha començat l'operació C. Operació C. Operació companya. Que m'ensenya de mis papas. Em dic Cristóbal i vinc per això de l'anunci. Quin anunci? El que diu que busqueu company de pis per compartir. Bon rotllo. Diana? Lo que me das me gusta más. Diana, vam dir que no hi volíem nois a casa, eh? Sí, és que són veritat. bruts, malandreçats, malacostumats. Per passar-hi les tones també, però per viure-hi. La roba pel mig, sabates tirades, No renten mai el mirall de lavabo després de dutxar-se. molles de pa per tot arreu. No llencen mai les escombraries. Sempre estan mirant futbol per la tele. No renten mai els... Todo el calor de aquello que se llama. Tu saps comptar? Sí. Doncs no contis que el primer mes te'l pagui com a mínim fins dintre un parell de mesos, saps? És que ara em ve una penya molt xunga al darrere perquè els hi torni la pasta que els hi vaig mangar, saps? I... No tenim res en contra dels animals. No. I ara? No, això no ens condiciona gens, de veritat. No, havíem tingut hàmster, un lloro, però gastàvem un amb pipes, mare meva, sí. I capullos. Bueno, vull dir, papallones. Sí, com que... Re, dona, això, mira, és que ho hauria de consultar amb les altres companyes de pis i això, quan hagi parlat amb elles et diem alguna cosa. Sí, tant. No, això no ens condiciona gens, de veritat, no passis pena, sí. Per cert, què m'has dit que menjaven les taràntules? Això? No és aquí on es llogava una habitació? Sí? I doncs? Doncs a l'anunci poses buscar noia per compartir pis. Ui, aquest és el pis, no? Sí? Doncs aquí està la noia! És desesperant, és que no pot ser que no hi hagi ningú normalet en aquest món. Ei, a part de nosaltres... Què passa, què mireu? La llesta. Ai, què vol dir això de la llista? Res, però mireu, noies, ara que estem els tres, els nostres números estan molt malament, Han passat de vermell a morat. Ui, que xuli, morat! Diana? Què passa, que era broma. Tot i que el morat torna. Ha trucat una noia que vol venir a veure l'habitació, diu que vindrà demà a la tarda. Es veu que ha vist l'anunci per internet i mira... Per internet? Ah, sí, tampoc us ho vaig comentar. El vostre anunci ha estat navegant per tota la xarxa. Como el doble. Y todo era Endavant, com si ja estiguessis a casa teva! Hola! Ai, perdoneu si us he fet esperar una mica, però és que m'ha costat moltíssim trobar un taxi. Aquesta agafa taxis, tía, te pelas. Nuestro tesoro. de la verdad. Lo que me